Benvingudes i benvinguts a l'acte virtual de la plaça de la Vila. Avui fem un acte una mica més lluït perquè arriba Sant Jordi. Tot i que estem tots confinats, no podem sortir al carrer. Volem felicitar en Jordi Sánchez, en Jordi Cuixart i en Jordi Turull, que passaran una diada més a la presó. Per tots ells, una abraçada. Una abraçada també als presos polítics i exiliats. Us volem presentar les convidades de l'acte d'avui. L'Anna Maria Vives, de les Anastàsies, ens llegirà un poema. La Carme Mateu ens cantarà La presó de Lleida, acompanyada del pianista Ulrich Franken. La Teresa Casals, Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, ens ha escrit el manifest i ens el llegirà. L'arpista Esther Pinyol, de Vilanova i la Geltrú, ens interpretarà el cant dels ocells. Mentre l'escoltem, podrem contemplar els quadres de Jordi Magrià, que es pot considerar un cronista gràfic del procés. També podrem veure els balcons guarnits fotografiats per alguns de vosaltres. I si encara no heu posat l'estelada al balcó, poseu-la per Sant Jordi, per demostrar que el nostre objectiu segueix sent la independència. Moltes gràcies a les nostres convidades, moltes gràcies a tots vosaltres per fer-nos companyia des de casa. I comença l'acte. Des del confinament de casa meva. S'acosta Sant Jordi. I a tots vosaltres us vull dedicar aquest poema, però sobretot a 3 Jordis, en Jordi Sánchez, en Jordi Cuixart i en Jordi Turull. El poema és de l'estimada Carme Guasch. Quina cosa, amor meu, quina cosa! És la cosa més bella d'enguany. M'has portat una rosa, la rosa que jo he estat esperant tot un any. L'he rebuda i apenes desclosa, la senyera cenyida en el tany, l'he posada en un vas que no gosa sostenir-la per no fer-li dany. Mentre sola a casa feinejo, res de fora desitjo ni envejo, res de dintre destorba el meu fer, que amb la sola i silent companyia d'una rosa has posat harmonia en el viure d'un món barroer. Feliç Sant Jordi! Hola, us cantaré La presó de Lleida, una cançó popular catalana en versió de la Marina Rossell, acompanyada al piano per l'Ulrich Franken des de casa seva i jo també des de casa, Carme Mateu. A la ciutat de Lleida n'hi ha una presó. De presos mai n'hi manquen, petita bonica. Senyor governador, lireta, liró. Dones i homes que hi viuen han escrit una cançó senzilla, petita, bonica, de ràbia i d'amor, lireta, liró. El carceller se l'escolta des de dalt del mirador. Cada vers, cada estrofa, petita, bonica, és més gran son, rancor, lireta, liró. Els presos se n'adonen, ja en canten molt més fort. El carceller té una arma, petita, bonica, els presos la cançó, lireta, liró.
Canteu, canteu, bons presos, canteu-ne la cançó. Contra la pau armada, petita, bonica, la llei de l'invasor, lireta, liró. Per què brameu, sapastres, de què ve tant soroll? Que us manca menjar o beure, petita, bonica, o us lleven la ració, lireta, liró. No ens manca menjar ni beure, senyor governador. El que ens manca ho tindrem, petita, bonica, les claus de la presó, lireta, liró. Badalonines, badalonins, amigues i amics, bona nit. Ens trobem virtualment per recordar, com cada dilluns, els nostres presos polítics i representants socials, dones i homes que estan patint una situació de presó després d'un judici fet a mida i que va acabar amb una sentència que té molt de revenja i gens de justícia. Dia arribarà que des de les institucions europees corroboraran el que tots nosaltres ja sabem, i ho faran per sobre de les pressions de l'estat espanyol, que no estalvia despeses quan es tracta d'evitar que la veritat es faci més evident. Europa es pronunciarà tard. Ningú no podrà rescabalar els nostres companys i companyes empresonats ni a tots aquells que estan patint exili i persecució per la justícia dels temps que els han furtat, ni de tot allò que no han pogut viure amb la família. Avui, quan ja fa més d'un mes que estem confinats a casa nostra, on tenim tot allò que necessitem i que estimem, podem valorar amb molta més consciència què ha de ser viure en una cel·la de 15 metres quadrats, aïllats de tot i de tots, sabent que no has fet res que mereixi un càstig d'aquesta mena. Pateixes per la teva situació, però segur que el patiment és més gran quan penses en el patiment de la teva família, dels teus pares, de la teva dona, del teu marit, dels teus fills. Tots ho podem entendre, però molt més aquells que vivim sols i que tot i les videoconferències enyorem la proximitat de tots aquells que estimem. Ni oblit ni perdó. I tot just quan els nostres companys empresonats, d'acord amb la legislació penitenciària, podien sortir uns dies per treballar i fer serveis socials, la pandèmia del Covid-19 trasbalsa la vida de mitja humanitat i, evidentment, la nostra. Quan totes les indicacions dels experts aconsellaven que els presos que estaven en unes determinades situacions continuessin el confinament a casa seva, els funcionaris responsables de prendre l'última decisió reben explícites amenaces per via no oficial. Si se'ls acudís permetre que els presos polítics i els nostres representants socials, d'acord amb la normativa vigent, passessin el confinament a casa, haurien d'atendre les conseqüències perquè se'ls obriria un expedient. És molt escandalós, i encara ho és més que no passi res. On són els demòcrates d'aquests partits que decideixen aquesta barbaritat? Ja no en queda ni un? Vergonya, vergonya, vergonya. I els nostres amics i amigues que estan a la presó hi estan per una decisió venjativa i cruel, que no només els perjudica a ells, sinó a tots els altres presos i preses que conviuen amb ells. I diuen que a l'estat espanyol hi ha un govern d'esquerres. I són molts els qui tremolen, perquè l'Estat, diuen, està en mans dels alternatius, d'aquells que deien «sí, se puede». Què és el que es pot fer, em pregunto? Es pot sentir la ferum de podrit i mirar cap a una altra banda? Vergonya, cavallers, vergonya. Amics, amigues, tot sembla indicar que aquesta situació d'excepcionalitat no acabarà tan aviat com voldríem. Tenim temps per reflexionar.
Són temps de solidaritat, d'empènyer junts per superar tots el virus, amb corona i sense. Sempre amb els nostres representants a la presó i a l'exili al cor. Visca la República Catalana. Bona nit. Hola, bon vespre a tothom. Com sabeu, Badalona col·labora amb la campanya de l'Assemblea Nacional Catalana 1 milió de mascaretes. A Badalona ja s'han repartit 500 mascaretes de l'Assemblea entre institucions i ciutadans i encara se'n repartiran moltes més. Necessitem les vostres aportacions per fer arribar tota l'ajuda possible als nostres hospitals, per material mèdic i per la investigació de la Covid-19. Les donacions es fan en aquest compte. CaixaBank ES91 2100 0829 0102 0096 6175. Si us plau, indiqueu-hi com a concepte mascaretes. Moltes gràcies. Queda't a casa. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç, ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç, que tremoli l'enemic en veient